La màquina de modelar núvols. Oh! Surt d'aquí! Em tapes el sol! Surt del mig! Es pot saber qui escridasses, Novita? Un núvol! Com? Hi ha un concurs de bronzejat quan hagin acabat les vacances. Per això em vull començar a posar moreno. Però aquell núvol em tapa el sol. Núvol antipàtic, surt del mig! Així no faràs res. Ja sé que no serveix de res, però si bufo em fa l'efecte com si el pogués moure una mica. Això, Rai, això es pot fer. Hi ha un sistema. Sí? Hi ha una màquina de moure núvols? Mira, això és un modelador de núvols. Això, però si sembla un microones. Apa, va, mira a dins. Surt fum. Sembla un núvol. Quin núvol vols moure? A veure, aquell, el que tapa el sol. D'acord, Novita. Farem servir el tallanúvols per fer moure una mica el núvol. Així. Oh, s'ha mogut! És fantàstic! És una màquina increïble! Oh, no! Ha sortit el sol. S'estava molt més bé quan el tapaven els núvols. Quina pena, la mare. No pots posar un núvol damunt seu? Esclar, és molt fàcil. En aquests casos el que es fa és trencar-los en trossets i li poses un nuvolet al damunt. Que bé, torna a estar el núvol. Millor. És impressionant, Doraemon. I també en pots canviar la forma? Per descomptat, els podem donar la forma que vulguem. Vols provar-ho? Sí que vull provar, sí! Ho provaré amb aquell núvol. Si en trec una mica d'aquí i una mica d'aquí, semblarà una rosquilla. Funciona! Molt bé, Novita, perfecte. Això és divertidíssim! Ves fent i que t'ho passis bé. Adéu. Ara faré un plàtan. Ah, doncs m'ha quedat prou bé. I ara una altra fruita. Una poma! Què puc fer ara? Hauria de provar de fer una cosa que fos més difícil. Ja ho sé! Raïm! Fantàstic! I ara quines altres coses hi ha que m'agradin? Semblo afamat pensant només en el menjar. Provaré a veure si sé fer un avió. Que divertit! Feia temps que no m'ho passava tan bé! Quin joc tan divertit! Mira quin núvol té forma d'avió! Oh? Com deu haver agafat aquesta forma tan estranya? No ho sé. S'han quedat parades. Les sorprendré una mica més. A veure si em surt. Ja està, un gos. Mira, s'ha convertit en un gat, és veritat! Vaja, jo volia fer un gos. Doncs ara faré una llama. S'ha convertit en un cavall! Ui, sí! Ostres, no saben el que és. Potser que provi de fer una cosa més senzilla. Que bé que m'ha sortit aquest signe. Mira, ara és un ànec! Sí, que maco! Però que ignorants, és que no en tenen ni idea. Doncs ja ho veuràs ara. Faré una cosa que les espanti. Una serp. Mira, una caca! Ai, quin fàstic! Fàstic, si no és una caca! Molt bé, doncs ara juntaré tots els núvols. Així. I això què és? Un monstre! Oh, no! S'acosta cap aquí! Ara sí que les he espantat. Ah! Ja ho veureu, ara. Auxili! Que por! Engegant. Molt bé, ara li toca a aquest. Però què és aquest núvol tan estrany? Si vols atacar-me en sortiràs malparat. Vine aquí, va, pega! Endavant, ataca'm! Es fa el valent, ja veuràs quina sorpresa. Ja està. T'enduràs un bon ensurt. Vinga, ataca! Oh, no! Que no hi en vols més?
No veig res! Núvol monstre, deixa'm en pau! Auxili! Massa poc, ja feia temps que tenia ganes de fer-ho. Ha sigut molt divertit. Sí, però ara deixa reposar una estona la màquina. Jo s'ha fet fosc. Oh, el cel és ple de núvols estranys. La màquina! Ah! Ai! El que m'imaginava s'ha cremat. Si es deixa molta estona encesa, s'acaba cremant. Ai! Ai, i llavors... Llavors què? Llavors atrau els llamps. Perdona, Doraemon. El full de les dues cares.